Bon dia a totes i a tots. Molt honorable president de la Generalitat, Simo Puig, honorable vicepresidenta, Mónica Oltra, president de la Diputació de, de Castelló, diputades, diputats, president de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, director general, i jo crec que és que realment sou els protagonistes d'aquest acte, alcaldes, alcaldesses, regidores i regidors. Jo crec que feia molts i molts anys que esperàvem un dia com avui. Aquells que hem sigut alcaldes en l'anterior legislatura Probablement ara ens sentim molt més a gust encara sent alcaldes i alcaldesses dels nostres municipis. I ens sentim més a gust perquè jo crec que hi ha un principi bàsic que a ningú se'ns escapa i és que l'autonomia local no existeix sense autonomia financera. Hi ha un principi bàsic que jo crec que a ningú se'ns escapa i que tenim molt clar quan som jovenets. No? Un se'n pot anar de casa, però per anar-se'n de casa i realment tindre autonomia ha de poder viure de seus propis ingressos. Si té que de estar depenent sempre d'uns o d'altres, se n'haurà anat de casa, però des de l'hora no tindrà autonomia. Jo crec que feia molts i molts anys que els municipis se n'havíem anat de casa, però no tenien missa autonomia. Per tant, jo vull començar les meves paraules agraint al president Ximó Puig el seu, eh, la seva vocació municipalista i, sobretot, una cosa que jo crec que, que cada dia hem de valorar més, que és el fet de convertir les paraules en fets. Moltes vegades, dins dels discursos polítics, que són comuns diguem, sempre a tots els partits, parlem del municipalisme. Aquells que venim d'aquest àmbit i que confiem plenament en aquest àmbit estem molt acostumats a que se'ns posi en valor en els discursos polítics. Però també, malauradament, hem estat acostumats a que aquesta ficada en valor no vaig acompanyada de fets. Tot el món diu que els alcaldes i les alcaldesses són el millor del món, però després moltes vegades tenim una sensació d'estar lluitant en absoluta solitud des dels nostres municipis. Jo crec que avui estem un poquet menys a soles, crec que avui som un poquet més independents, som un poquet més autònoms i de deberes també anem a poder contribuir a que els nostres ciutadans i ciutadanes siguin almenys un poquet més feliços. Perquè anem a comptar amb recursos, amb recursos des de la Generalitat Valenciana, anem a fer per fi bo i ser l'article 64 de l'Estatut d'Autonomia, però a més anem a fer-ho com jo crec que, que, que hem de fer-ho, que és sumant esforços des de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, la Diputació de Castelló, la Diputació de València, per de la Generalitat Valenciana, anem a aconseguir injectar, en el cas de la província de València, més de 40 milions d'euros. El passat 29 de desembre aprovàvem el pressupost de la Diputació amb 20,6 milions d'euros que van a suposar una injecció directa als municipis i que, a més, van a suposar una injecció en base a criteris objectius. Perquè, a més, aquesta és la línia que des del primer moment es va marcar des de la Diputació de València calia apostar pel municipalisme, calia acabar amb els plans teledirigits, calia apostar per aquesta majoria d'edat dels alcaldes, de les alcaldesses, dels regidors i les regidores. I és així com al llarg d'aquest any i mig, aproximadament, hem injectat en els municipis més de 150 milions d'euros. 150 milions d'euros a través del Pla d'Inversions Financerament Sostenibles, a través dels plans provincials d'obres i serveis, que a més han pogut ser, eh, diguem, decidits per als alcaldes, per les alcaldesses, per als regidors i regidors. Però jo crec que ens calia aquest pas. Si estàvem ajudant a l'àmbit municipal, a les inversions, era imprescindible que també poguérem ajudar a la despesa corrent. Jo crec que a ningú se li escapa que tindre una bona infraestructura és molt important, però al final si un té un bon teatre o té una bona escoleta però no té ni un cèntim per a poder encendre la llum per a poder ficar els mestres o per a poder programar una obra de teatre per a poc li ha servit la infraestructura. Jo crec que avui tractem almenys de quadrar i ser cercle no sols apostant per les inversions, com hem fet, sinó també ara facilitant la despesa corrent. I jo crec que això és gràcies a l'esforç de totes i de tots a l'esforç d'alcaldes i alcaldesses que durant tot aquest temps heu estat reivindicant o hem estat reivindicant la necessitat d'aquest fons de cooperació, a l'esforç de, de la Diputació de Castelló i de la Diputació de València, a l'esforç de la Federació Valenciana i a l'esforç de la Generalitat. Així que moltíssimes gràcies a tots i simplement una última reflexió. Sempre hi ha que tenir en compte que a més autonomia, major responsabilitat. Ara ja no hi ha papà al que tirar-li la culpa, som autònoms i per tant les decisions per a bé i per a mal seran responsabilitat també nostra. Per tant, simplement convidar-vos a que exercim i responsabilitat en benefici dels nostres ciutadans i ciutadanes. Moltes gràcies i molt bon dia.